Vinga, doncs seguim. Bon dia, sóc la Elisenda Noguera, la cap de l'Oficina d'Activitats Esportives i ara anem a començar la taula rodona sobre impacte econòmic de l'esport. Us presento el moderador de la taula rodona, allà a l'extrem, en Cinto Ashram. És director de consultoria del Johan Cruyff Institut i anteriorment havia estat cap de patrocinis del Futbol Club Barcelona i de Zurich Assegurances. De formació és llicenciat en Econòmiques per la Universitat de Barcelona, màster en Mercats Financers, postgrau en Màrqueting Digital i en Esports Màrqueting i ha treballat en diferents clubs i entitats esportives, també per governs, per empreses privades, en temes de patrocini i de promoció de l'esport. Ell us explicarà com funcionarà la sessió i presentarà els diferents ponents. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs, bueno, nosaltres aquí tenim quatre ponents que ara seguidament us els presentaré. La sessió, nosaltres farem uns 40 minuts de preguntes que jo guiaré i després vosaltres teniu unes targetes on si voleu formular preguntes les doneu aquí al personal que hi ha aquí a la sala i me les farà arribar, per tant al final hi haurà 20 minuts de torn a preguntes que segur que tindreu. Nosaltres aquí, com us dic, estem per parlar sobre l'impacte econòmic de l'esport, perquè l'esport transcendeix el seu àmbit i impacta en altres sectors, per suposat, com per exemple l'educació, la sanitat, el turisme, i el seu impacte en l'economia, òbviament, és molt important, sobretot en l'àmbit local. No? Per això tenim una empresa pública, dinamitzadora d'activitats de lleure i de competició al medi natural, una empresa privada organitzadora d'esdeveniments esportius, un servei municipal de turisme, i un equipament esportiu singular, jo diria. Al meu costat, i començo per la Carmen, òbviament, perquè és l'única representant femenina de la taula, la Carmen Baf és de Donostia. Voy a intentar hacer tu presentación en castellano y así traduzco simultáneamente. Es responsable de marketing de Donostia Turismo, una entidad que tiene como objetivo la promoción turística de Donostia, por supuesto, y en particular, y también de Guipúzcoa en general. Es licenciada en Humanidades y Empresa por la Universidad de Deusto, máster en Dirección Comercial por el Instituto de Empresa CESEM en Madrid y ha trabajado como responsable de marketing en medios de prensa y como responsable de productos en empresas de gran consumo. Gracias, Carmen. Al seu costat està el Joan Fonseré, que segurament alguns de vosaltres ja el coneixeu, és de Sant Feliu de Codines, és director general del Circuit de Catalunya de Montmeló, diplomat en Ciències Empresarials i Màrqueting, es va iniciar el món del motor, òbviament, que és la seva passió, desenvolupant diferents tasques comercials a la companyia Top Fan. Posteriorment va ser responsable de l'àrea de motor i nous negocis de la multinacional Octagon S2, i ha estat director del CAR, del Centre del Rendiment de Sant Cugat del Vallès, i actualment també regidor de Sant Feliu de Codines, que suposo que tens una mica de feineta aquests dies també. Al seu costat està el Joan Porcar, gran amic i vell amic meu ja, d'aquí de Barcelona, empresari, CEO de l'empresa RPM Marketing del grup Denso, dedicada a altres activitats de l'organització d'esdeveniments esportius, tant urbans com al medi natural, i et diria tant d'aquí com de tot el món ja. Periodista, ha treballat com a periodista amb El Periódico, el grup L'Esport, esportista, aventurer, has fet pràcticament de tot. Ha estat pilot de motociclisme, automobilisme i ha participat en diverses regates nàutiques, ha fet el Dakar, això també és part de currículum. Va ser conseller delegat del grup L'Esport. I al seu costat hi ha el Sergio Rivas. Buenos días, Sergio. Hola. De Zaragoza, és gerente de Prames, que és una empresa dinamitzadora de projectes i activitats de muntanya, senderisme, escalada. És llicenciat en matemàtiques per la Universitat de Zaragoza. Ha cursat diversos estudis sobre gestió ambiental, noves tecnologies. És instructor de senderisme per la Federació Aragonesa de Muntanyisme, una apassionada de la muntanya, això és evident. És tècnico de caminos de la Federación Española de Deportes de Montaña y responsable de refugios de la Federación Aragonesa. Igual sí que me gustaría que explicaras brevemente qué es Prames, porque creo que hay bastante que explicar aquí. Vale, hola, buenas a todos.
Para Mes es una empresa que crea la Federación Aragonesa de Montañismo hace casi 30 años, cuando empieza a hacer refugios de montaña, cuando se empiezan a marcar senderos. En Francia había unos señores que limpiaban caminos para que los deportistas pudieran ir mejor, y eso era una cosa rara, rarísima, o cuando empiezan a hacerse publicaciones especializadas ya de deportes de montaña. Se crea como Federación de Montaña, se añaden accionistas privados, otros clubes, alguna institución, y poco a poco va creciendo, y ahora mismo pues es una empresa que tendrá un 30% y algo capital público, Gobierno de Aragón, las tres diputaciones provinciales y el Ayuntamiento de Zaragoza, y el resto es privado, desde Ibercaja a Heraldo de Aragón, que es el medio de comunicación, el periódico más difundido en Aragón, a diversos clubes, federaciones particulares, etc. Es una empresa que nos dedicamos a todo lo que son infraestructuras de montaña, desde refugios, senderos, rocódromos, infraestructuras y actividades, formación de montaña. Hacemos programas de televisión para Aragón Televisión con temas de montaña, organizamos eventos, es decir, menos el hacer de guías, que nunca hemos querido hacer un Aneto, un Vero, eso no lo hemos querido hacer nunca. El resto de cosas, todo lo que tiene que ver con naturaleza, patrimonio, cultura y montaña, hacemos de todo. Se empezó con una persona a jornada completa y media jornada en un cuartito de la federación, y ahora estamos más de 60 personas trabajando. No, sois realmente una empresa volcada en la montaña y de las peculiar, es una empresa peculiar. Sí. Pues luego tendremos preguntas que seguro que será muy interesante escuchar, ¿no?, vuestro punto de vista. Empezamos, si os parece, con una primera pregunta que será para los cuatro. Os la voy a hacer a vosotros en castellano. ¿Qué beneficios aporta a un municipio la organización de eventos deportivos, tanto si los organiza el propio municipio como si lo contrata, digamos, a una empresa privada? Y aquí me refiero pernoctaciones, obviamente temas de turismo, mejoras de vías, de caminos, difusión del patrimonio, marca de las ciudades. Bueno, primero yo quería dar las gracias. Buen día, muchas gracias por la invitación. Bueno, soy además una intrusa en este sector, porque todo el mundo que está aquí yo creo que viene del mundo deportivo y yo vengo del turismo, con lo cual, bueno, pues soy la de fuera y además de otro sector, ¿no? Pero bueno, voy a intentar dar las claves que en Donosti o en San Sebastián Turismo, que es la entidad en la que trabajo y a la que represento, por qué nos hemos unido al mundo del deporte, cómo comienza esa relación y los beneficios que hemos visto que ha traído a la ciudad, ¿no? Bueno, muy brevemente, la estrategia turística del 2012-2016 en el plan director turístico de la ciudad nos decía que, bueno, que había que traer más visitantes a la ciudad, que había que traerlos además fuera de temporada, ¿no? Los veraneantes de julio y agosto están muy bien, pero hay que comer todo el resto del año, y había que, bueno, que buscar productos, servicios, eventos, atracciones más allá de la Bahía de la Concha, que es maravillosa, que seguro que muchos aquí la conocéis, más allá de los Pinchos, las Estrellas Michelin y los recursos típicamente turísticos de una ciudad. Entonces empezamos a hacer una reflexión sobre todos aquellos pues eso, eventos, empresas, personas que creaban valor en la ciudad y que creíamos que podíamos incorporar a nuestra estrategia. Desde el principio vimos muy claro que el deporte era una de nuestras líneas y además, bueno, todo tipo de deportes, no solamente grandes eventos, porque hay ciudades que se pueden permitir, y bueno, es otra estrategia, la de comprar grandes eventos deportivos, que bueno, nosotros tenemos nuestra opinión, que creemos que al final duran lo que te dura el dinero y luego se van a otro destino. Nosotros siempre nos hemos intentado aliar con los clubes, las asociaciones, federaciones locales, que además ya mueven una gran masa local de ciudadanía que practica esos deportes y que sabemos que van a velar por la buena práctica del deporte, por la ciudad, por transmitir nuestros valores. Entonces lo que hicimos fue juntarnos con esas asociaciones para intentar mejorar sus propios productos y servicios y ayudarles en la paquetización turística, en la promoción, en la comercialización y también en la propia colaboración institucional.
No sé si he respondido a la pregunta. Claríssim. Joan? Bueno, primer de tot, gràcies a la Diputació per pensar en el món local. És la seva tasca, però no només el dia a dia fa que s'ajudin en els municipis, sinó també en congressos com aquests el que fa és que aflorin iniciatives, com la que ens estaven explicant ara mateix, de models diferents o d'iniciatives concretes que el que fan és que al final cada un dels pobles que representem vagin endavant. Jo sóc d'un poble, jo vaig ser regidor el 99, regidor d'Esports, i l'ajuda de la Diputació per mi en aquell moment, que aterrava, va ser fonamental. M'alegra doncs, que uns anys després se'm cridi per venir aquí en representació d'una instal·lació, sí, però alhora també des d'un punt de vista, i si em permetreu avui, el punt de vista també tindrà moltes pinzellades del món local, perquè és d'allà, no d'allà on vinc, sinó d'allà on soc. No? Dit això, crec que tots tenim en ment que l'esport avui dia ha passat a ser un pilar més de l'estat del benestar, i això fa que, jo sempre ho dic al meu poble, jo soc de Sant Feliu de Codines, i si no ho dic, rebento, és l'única de les activitats que es fa 7 dies a la setmana. Per tant, si trasllades aquesta intensitat al retorn econòmic d'un poble petit com el que és, segur que ja té una afectació, perquè aquella cafeteria que està al costat del pavelló, que rep cada dia els pares o les mares que mentre els seus fills estan entrenant a hockey, a bàsquet o a futbol, estan allà prenent un cafè, ja té un impacte directe. No? Aquest seria el primer anàlisi de base, de dir, escolta, quan passa a ser l'esport, i jo sempre he dit, i he fet una broma, però que m'agradaria que es prengués en sèrio, és el dia que els 943 municipis de Catalunya hi hagin 943 regidors d'esports que siguin l'alcalde, en aquell moment haurem consolidat aquest pilar del benestar social. No? Quan l'esport es manifesta d'aquesta manera, té un retorn directe en l'economia. Si evidentment després vas escalant amb diferents iniciatives, com la que ens explicava ara la Carmen, com la que després segurament ens explicarà el Joan, que això en sap molt i no és que fes el Dakar, sinó va ser un dels primers de fer el Dakar, és molt diferent. Hi ha moltes iniciatives que escalades doncs, donen, evidentment, no en pobles de 3 o 4 o 5 o 6.000 habitants, sinó en pobles més grans o en grans ciutats, doncs, donen un retorn econòmic molt important. No hem d'oblidar quin és l'origen del circuit. L'origen del circuit és, en un moment determinat, amb Casito Pons, Carlos Cardús, Joan Garriga, doncs, estan a dalt de tot i es busca una infraestructura per a la pràctica de l'esport, perquè es pugui entrenar, perquè es pugui competir, però alhora també perquè pugui doncs, generar un entorn econòmic en una comarca com és el Vallès Oriental, que en aquell moment doncs, estava veient com la industrialització estava canviant el seu panorama. Si ho mirem després de 27 anys, com és el cas, veiem doncs, que el circuit, després de tots aquests anys, ha passat per diferents fases, una fase això merament i pròpiament esportiva, després una part molt més centrada en el que era la part de la indústria de l'automoció, de manera molt tímida, però existia, fins a un punt que entra com a plataforma de promoció turística, no només en el mateix territori, sinó a nivell internacional, i ara estem afegint una altra pota en el circuit, que és la pota de la infraestructura, la instal·lació, la plataforma d'entreteniment. Nosaltres formem part d'aquest dia a dia que tots tenim, que ve a ser l'entreteniment que nosaltres volem. El circuit, contràriament al que representa, la gent es pensa, no només són els dos grans premis, Fórmula 1 i MotoGP, sinó que són 326 dies a l'any d'ocupació a la pista. Això, directament... I de diferents esports. De molts tipus d'esports, evidentment. Es fan duatlons, es fa cada dimarts i cada dijous es fa sobre per rodar les tardes en bicicleta, es fa curses a peu, motos, cotxes... Què vull dir amb això? I amb això acabo. 326 dies d'activitat, encara que només sigui un equip, aquell equip porta mecànics, porta pilots, porta premsa,
que acaben anant a l'hotel, que acaben anant als restaurants, que acaben fent, si tenen una tarda, doncs, visitant aquest meravellós espai en el qual estem avui. Per tant, la implicació de l'esport en el moment en què passa a ser un pilar fonamental de la vida de tots nosaltres, jo crec que aquesta és la gran evolució que hem fet amb els anys, és un impacte directe en l'economia del territori i en la economia del món local, com us deia abans, del qual jo vinc, del qual jo sóc, i que em sento totalment convençut que no pot ser de cap altra manera. Perfecte. Juan, i des del punt de vista d'una empresa privada? Bé, bueno, primer de tot, el que agraeixo és l'oportunitat de que ens puguem connectar al món de l'esport i als municipis, no? Perquè no sempre tens aquesta oportunitat i suposo que vosaltres tampoc teniu aquesta oportunitat sempre, no? Jo crec que a l'esport, i continuo una mica el discurs del Joan perquè realment és veritat, el món de l'esport està canviant la societat. Jo ho dic moltes vegades a les conferències i tal, però no s'està veient públicament, políticament, no es veu, no? Però realment està canviant la societat. O sigui, nosaltres fa 15-20 anys no es veia al carrer gent corrent, i si corria algú era una cosa rara, no? Ara corre tothom. O sigui, si mireu al vostre voltant, i ara lo estrany és que hi hagi una persona d'una edat activa que no estigui fent esport, sigui el que sigui. I recordo que jo vaig estar 5 anys president d'Indescat, del clúster de la indústria de l'esport, i recordo que vam encarregar a ESAD un estudi per saber quines eren les pràctiques més potents, no?, del món de l'esport en aquest moment, i va sortir que, per molt, o sigui, les persones que practicaven un tipus d'activitat 3 vegades a la setmana, crec que era mitja hora, estaven practicant un tipus d'esport, i resulta que hi havia tantíssima, no me'n recordo les xifres, però hi havia un món de gent, però una xifra brutal de gent que anava a caminar. O sigui, sortien i es programaven 3, 4, 5 vegades o cada dia a fer com mínim mitja hora, no? Aquella persona, que l'home o aquella dona estava practicant un tipus d'esport, no? El que podia practicar segurament, no? I a partir d'aquell moment es vam donar compte que realment l'esport ha calat, o sigui, el tenim molt arraigat, i ara fa poc tenia una petita conversació amb una persona aquí que dic que a través dels municipis, a través de l'àmbit polític cultural, a través de l'ensenyança, tenim que arribar a les escoles per poder, a través del... Perdoneu, no m'he despistat, contestaré, però és que volia aprofitar perquè crec que a través de les escoles tenim que intentar arraigar bé l'esport. Perquè tenim que trobar un espai que pugui cobrir bé entre els 14-15 anys i els 22, 23, 24 anys, perquè en aquell moment és quan l'home o la dona deixa de fer esport, perquè té una implicació amb els estudis molt potenta i té altres distraccions, perquè hi hem passat tots. I a partir d'aquí, aquesta és la part de més risc per la gent jove nostra. I és un tema que tindríem que treballar. Però bé, amb el tema dels municipis, jo crec que hem de separar bé el que són grans ciutats i municipis petits, no? Perquè els recursos, evidentment, i els objectius són diferents, no? Una gran ciutat té tots els recursos, però té recursos per intentar tindre esdeveniments que li donin una notorietat i aporti una quantitat de gent que realment sigui, que justifiqui la inversió, no? I com deia la Carme, el tema de portar el risc que tens és que portes un esdeveniment gran a una gran ciutat, però ja saps que ve i se'n va. Tens que aprofitar aquell cap de setmana o aquelles 2 o 3 dies que està per allà, no? Els municipis més petits és diferent la situació, perquè el municipi petit no pot plantejar, en molts casos, no pot plantejar cap cosa que sigui un gasto extra. I el que té que generar-ho és des de dins els recursos per poder invertir a veure com pot desenvolupar-se d'una forma natural en el futur. Almenys és l'experiència que jo he tingut en molts municipis. Tinc un exemple, fa 6 anys que organitzem una prova de mountain bike non-stop que es diu Madrid-Lisboa, i en aquests 800 quilòmetres quasi hi ha molts pobles petits, especialment d'Extremadura, que van des de 92 habitants a 500 habitants. Què ha passat en 6 anys?
que en 6 anys nosaltres al principi ja li vam donar gratuïtats per fer equips a cada poble, els vam ajudar a organitzar algunes coses petites que tenien, a part del que fem nosaltres del recorregut aquest. No? Què ha passat en 6 anys? En bastants pobles s'han creat clubs de ciclisme. En alguns pobles estan organitzant aquests clubs algunes proves locals. I a partir d'aquí s'està fent que gent de fora del poble, però dels pobles voltants, vinguin a participar a aquell poble. O sigui, aquests són un tipus de sinergies que evidentment no són les d'una gran ciutat, evidentment, no? Però són les úniques que un municipi pot explotar. Però bueno, si un municipi de 300 habitants, 500 habitants o 1.000 o 2.000 és capaç de tindre clubs que són capaços de generar una certa atracció perquè són capaços d'organitzar esdeveniments, o sigui, estem enriquint el municipi. No? I jo crec que no sempre hem de pensar en el Tour de França o en el Dakar, ho dic jo de les dues coses que més o menys conec. Dic, però tenim que pensar en que es poden crear coses aprofitant inicialment, a lo millor, un altre esdeveniment que es fa a prop o que passa per allà, casualment. Sí, sí, que això és l'interessant. És a dir, aprofitem altres recursos. A vegades el llegat que deixa un esdeveniment en el municipi, no? Clar. L'afició, l'impacte econòmic que té al llarg de l'any, el fet de que hi hagi un esdeveniment. Perdona, ja acabo. En el Madrid és bo que ja portem 6 anys, una cosa que ens diuen és que durant l'any, com nosaltres deixem penjat el track perquè la gent pugui fer, ha anat creixent el número de persones que passen en grups fent el recorregut, que no ho fan de cop, no? Però ho fan durant dies. Però és gent que para les pensions, dina als restaurants, o sigui, hi ha una activitat que va creixent. No? Muy bien. Sergio? Pues yo me voy a centrar sobre todo en la parte del municipio pequeño, porque al final nuestro trabajo no deja de ser un trabajo deportivo del entorno natural, con lo cual en las grandes ciudades pues es complicado. Y yo diría que tenemos todo el mundo claro que el turismo es un elemento económico, pues al final lo que acabas descubriendo es que para los pequeños municipios del mundo rural el deporte es una manera de traer turismo. O sea, el ir a hacer deporte a un determinado sitio es una manera de enganchar a que haya turismo en ese determinado sitio. ¿Vale? Eso hay en Aragón algunos ejemplos. La Sierra de Guara se moría prácticamente hasta que alguien dijo que se podía, que los barrancos, bajar por un barranco, no solo era una cosa de loco, sino que encima era un deporte. Entonces, al final, los municipios de la Sierra de Guara están creciendo en población gracias a que hay un motivo para ir ahí, que es hacer deporte. ¿Vale? Entonces, ese es de alguna manera un impacto directo. Nosotros hemos hecho en Aragón, y además lo hemos hecho nosotros para mí, varios estudios socioeconómicos sobre el perfil y el uso y el gasto, tanto de las pruebas deportivas como de los senderos como de los refugios. Y te das cuenta de eso, lo que comentaba el profesor de la ponencia anterior, que el nivel de estudios y económico del deportista es medio alto o medio muy alto. Y por lo tanto hay una capacidad de gasto que se genera cuando la persona va a hacer deporte en un determinado sitio que es muy notable. Y a lo mejor sorprende, ¿no? A lo mejor no tanto en el senderismo, que es un deporte asequible y fácil de hacer, pero en los refugios de montaña o de alta montaña los datos sorprendieron más, porque al final el que va al refugio no es un matao que no tiene otra cosa donde gastarse el dinero porque esto es barato. No, no, es que los niveles adquisitivos eran muy grandes. Y te dabas cuenta que en verano la persona que hace una noche en un refugio porque ha ido allí para hacer el Monte Perdido, el Aneto o algún 3.000 de estos grandes, se queda al menos una o dos noches en el valle porque ya que está allí pues veo algo más. Pero no va a haber algo más y de paso me hago el Monte Perdido. No, no, me hago el Monte Perdido y veo algo más. O sea, que hay un retorno económico y para las administraciones, además, estos estudios servían para ver, porque por cada kilómetro de sendero que yo gasto en marcar, el retorno es muy grande, o a nivel de los refugios de montaña, lo mismo, por no hablar de las pruebas deportivas, que con una pequeña ayuda, al final, se genera un evento que, fíjate tú, que es que encima luego no lo tengo que mantener. Y luego yo intentaría poner también, aparte del impacto económico, para un pequeño municipio tiene un impacto moral. Había un pueblecito, que no sé si alguno ha conocido la campaña, que yo creo que ya fue una cosa un poco más original que otra cosa, en el Maestrazgo de Teruel, que se llama Mirabete de la Sierra, y hubo una campaña que era Mirabete de la Sierra, el pueblo donde nunca pasa nada. Bueno, pues eso es una gran desgracia para un pueblito pequeño. Y en Aragón es que hay Mirabetes de la Sierra, hay a montón.
Entonces, al final, es un impacto moral. Es decir, yo he organizado andadas populares, ya no grandes pruebas, sino andadas populares, y cuando estás en contacto con la gente del pueblo, es que es el evento de... Es que en dos meses es lo más importante que pasa. Y eso, al final, un pueblo necesita que pasen cosas. Y esto, igual que necesita que en el verano vayan los hijos y los nietos, sobre todo, pues necesita que en noviembre, que tal, que en determinados momentos también pasen cosas. O sea, que hay un impacto económico, sí, pero hay un impacto también moral. Perfecto. Gracias. Perdón. Yo quería comentar que bueno, el impacto económico de grandes pruebas es muy evidente y todos lo conocemos, pues estamos además en Barcelona, donde se hacen grandes pruebas deportivas y efectivamente se llenan los hoteles, los restaurantes, transporte y una serie de equipamientos, ¿no? Pero aparte de ese impacto económico, al final es la notoriedad que eso acarrea a una ciudad también, que te posiciona como ciudad saludable, como ciudad amigable, de acogida, donde pasan muchas cosas, pero luego también anima a los propios ciudadanos a sumarse al deporte, ¿no? En Donosti nos ha pasado, hay una tasa muy grande de mujeres que participan en pruebas deportivas y se han incorporado al running, al surf, bueno, a muchas disciplinas, y es porque se han animado viendo pues eso, en las carreras a todas las mujeres que participaban en esas carreras, y eso ha hecho que salgan grupos deportivos de mujeres que salen a correr todas las semanas o a practicar surf o a animarse a subirse a una trainera, ¿no? Que históricamente siempre han sido deportes muy masculinos además, y a raíz de potenciarlos y de animar a la gente a ir a verlos, pues ahora tenemos equipos femeninos en casi todas las disciplinas, y eso al final es un impacto que no es tan visible económicamente, pero socialmente creo que tiene mucha repercusión y que también hay que valorar. Tanto, por supuesto. Y un poco, ligando un poco lo que decía Juan de los municipis, la meva dona, per exemple, és d'un poble de 100 i pico habitants, i aquí em veig molt representat amb això, no? I sí que a vegades cada municipi vol ser protagonista d'un esdeveniment esportiu, no? I aquí el que sí que us quería preguntar, i empiezo por ti, Carmen, és si crees que los municipios deben colaborar entre ellos para crear un evento deportivo, no? Y no solo pensar en que es mi evento, y no es del pueblo de al lado, sino que a veces podemos colaborar, y creo que vosotros tenéis un claro ejemplo, ¿no? Con la Beovia San Sebastián. Sí, la Beovia San Sebastián, sí. Yo siempre, más que hablar de eventos, me gustaría hablar de no solo eventos, sino prácticas deportivas, ¿no? Pero la Beovia San Sebastián, pues sí, es un ejemplo muy fácil de contar, pues porque al final son dos poblaciones que colaboran y que es un evento que impacta no solamente a esas dos poblaciones, sino a todas las comarcas de alrededor y yo diría incluso a toda la provincia, ¿no? Pero tenemos otros ejemplos que, sin ser grandes eventos en los que participan ya 30.000 corredores, por ejemplo, el mundo del surf. El mundo del surf era un mundo que hasta hace 15 años prácticamente no existía a nivel comercial. Había, yo pongo el ejemplo de Donosti, ¿no? Pues podía haber 1.000 personas con sus tablitas que iban allí todos los días a meterse al agua aunque hiciera frío, pero es que en 15 años, gracias además, como están aquí yo creo que muchos técnicos de ayuntamientos o de pequeñas poblaciones, gracias a la colaboración de esos técnicos y a la creación de un clúster del surf, hoy en día hay 60 empresas directamente relacionadas con el surf, y se ha creado un sector, no solamente un sector turístico, sino un sector turístico. Hay productores y fabricantes de tablas de surf, de material de surf, actividades turísticas. Bueno, quiero decir que al final no solamente es un evento, sino la práctica que se desarrolla día a día en un municipio, en pocos años ha pasado de ser estos locos de las tablas que se meten al agua cuando hace frío a realmente un desarrollo local muy importante de empresas y de beneficio, y que al que se han sumado al final
desde el punto de vista turístico, hoteles que se adaptan para las necesidades de esos surfistas que no solamente vienen a un evento, sino que vienen durante todo el año a practicar surf, a aprender a hacer surf y de todas las edades y de todos los rincones del mundo, ¿no? Sí, sí, aquesta, al final és la clave. I aquí, Joan, sí que m'agradaria dir, una mica vinculat al que comentava ella, de les empreses que es creen al voltant d'un esdeveniment, una instal·lació, la promoció de l'esport al final. I et volia preguntar si vosaltres, amb l'experiència del circuit de Catalunya, heu vist que s'han creat empreses al voltant del circuit o que les empreses del voltant al final han tingut un creixement o s'han potenciat molt pel fet de tindre una instal·lació tan potent allà. Sí, a mi per identificar m'agradaria separar tres nivells d'empreses, no? I diríem tres indústries. La indústria del turisme, i és evident que al voltant del circuit doncs ara trobes una oferta hotelera doncs, que, donat que hi ha el circuit, doncs, probablement tingués raó de ser i si no hi fos el circuit doncs, seria més qüestionable. Més enllà d'aquí, el dilluns mateix vaig anar a veure una família de granollers, concretament de Palou, que havien sigut pagesos no sé quantes generacions i les dues generacions últimes doncs, han deixat la pagesia i tenien una masia al costat a tocar del circuit, entre l'autopista i el circuit. I van demanar doncs, que anés un dia a veure-ho perquè havien fet uns canvis. Amb una masia antiga han construït uns allotjaments rurals preciosos, preciosos. I li dic, i per què ho heu fet? Home, diu, per donar cobertura a un model d'allotjament que existeix de manera relativa aquí al Vallès o aquí al voltant del circuit i que avui està molt demandat perquè aquella persona que viatja se sent més còmoda en un lloc que podria fer que fos casa seva que no pas en una habitació d'hotel. Les tendències canvien, els hàbits de consum a tots els nivells canvien i ara és una qüestió que es demanda. Doncs ells han rehabilitat la casa on deia, no? Diu, abans només hi havia una família, diu, i ara aquí hi ha tres pisos, no? Feia la broma, però amb una exquisitesa total i la seva focalització és amb els mesos doncs, nosaltres on tenim el màxim de curses i hem fet tot l'estudi basat en, de preus basat en les ocupacions dels hotels i les tarifes d'hotels, però sempre basat en el... Per tant, el circuit sí que provoca en la indústria del turisme, més enllà de les grans estructures hoteleres, etc etc. O les agències que es creen per vendre tíquets, o les agències que es creen per organitzar doncs, cursos de conducció, o les empreses, doncs, aquesta de manera turística hi és. Hi ha una altra part que és la indústria del motorsport. Al voltant del circuit avui trobem una escuderia que es diu Campo Racing, amb equips a totes les categories de monoplaces, excepte la Fórmula 1, però inclús a la Fórmula 2. Hi ha l'equip oficial de Kawasaki de Superbikes, campiona del món no sé quants anys. Al costat hi ha una empresa que està desenvolupant un cotxe de competició elèctric. Al costat hi ha una empresa doncs, que es dedica a importar elements de competició per cotxes i per motos. Indústria del motorsport. Però en aquesta, i com us deia abans, se n'hi afegeix una tercera. I això ho hem parlat moltes vegades amb la diputada, amb la Maite, de que hi ha una tercera indústria, que és la indústria de l'entreteniment. I torno a fer la broma, i és nosaltres dormim 8 hores, treballem 8 hores, ojalà, oi? 8 hores dormint, 8 hores treballant, i ens en queden 8 per el lleure. Aleshores, l'entreteniment en aquesta societat d'avui és molt important perquè ha canviat els hàbits, i ho deia el Joan abans, ostres, l'esport ha canviat, sí, perquè hem convertit l'esport en un element de lleure, però que al final doncs, repercuteix en molts àmbits de la nostra persona. Doncs aquesta indústria del lleure, nosaltres, per exemple, el servei de ticketing és d'una empresa d'aquí a Barcelona, d'una start-up que va néixer fa uns anys i que avui en dia està donant servei a molts circuits del món. L'empresa de Google AdWords que ens està fent tot el seguiment del màrqueting digital que tenim és d'una empresa d'uns nanos que surten de dalt als salesians que tenen una idea clara, fan una start-up i avui en dia és la líder número 1 amb Google AdWords a Espanya i s'està posicionant a nivell internacional de manera bàsica. Tot aquestes necessitats que requereixen la gestió de les instal·lacions de control d'accessos, de venda de tíquets, de promoció. Avui en dia la promoció
ja no està, es fan servir les plataformes que es feien servir abans i, per tant, es requereix d'una formació molt especialitzada amb noves tecnologies. Doncs tota aquesta indústria de l'entreteniment a Barcelona, gràcies al 92, als Jocs Olímpics, a tot el que la ciutat de Barcelona ha anat fent aquests darrers anys amb grans esdeveniments esportius, amb grans esdeveniments culturals que al final fan servir els mateixos recursos que nosaltres, ha despertat tota una sèrie d'inquietuds en una franja d'edat de gent molt formada que, com que el seu hàbitat natural és l'esport, apliquen aquells coneixements en l'esport i d'allà en deriven amb empreses que al final acaben donant servei i acaben generant riquesa. I aquest és una mica també el sentit del... No només, abans la Carmen deia... al final, cuando tú compras un evento, cuando dejas de comprarlo, el evento se va. Siempre queda un pozo. Siempre. Siempre. Siempre hay algo que... Yo he estado 11 años en una empresa, competencia pero amiga de Joan, y hemos estado construyendo, no eventos, sino proyectos para las ciudades. Y al final siempre queda un pozo. Ellos dejarán de hacer el Madrid-Lisboa, espero que no, pero lo dejarán de hacer. Y en aquel pueblo de Extremadura que han construido, que han creado un club ciclista, seguirá habiendo ciclistas. Con lo cual, el pozo siempre queda. Y es función de las administraciones públicas crear oportunidades. Habrá veces que crearemos una oportunidad y no se recogerá. O habrá veces que la oportunidad... pues será más exitosa o menos, ¿no? Pero esta, entiendo lo que decías tú. Es un gran evento para un pueblo como ese, pero no es un gran evento... Pero me refiero a, aunque sea una caminada popular como deia ell, oye, la andada al final deja pues, que hay un grupo de señoras mayores que de no poder hacer ningún tipo... Por supuesto, pero son los eventos en los que yo creo que los municipios deben invertir. Correcto, sin duda. Sin no duda. Grandes eventos internacionales que cuestan millones de euros y que al final efectivamente algo queda, por supuesto, pero no, creo que el futuro de las ciudades y de la sostenibilidad no va por ahí. No, y que esos eventos al final posicionan también a la ciudad, pero sí que es verdad que tenemos que encontrar un híbrido entre... O un equilibrio, ¿no? Sí. Mm-hmm. Pero eso ya depende de la estrategia de cada... No, y en este sentido, pues para cerrar lo que decía Cinto, al final es aquell gran esdeveniment que una ciutat pot tenir o aquell petit esdeveniment que un petit poble pot tenir, al final genera sinergies amb tercers, segur. Pobles petits del voltant que al final doncs, o col·laboren amb l'organització o de manera passiva doncs, reben també la influència d'aquella organització manifestat en el cas del circuit, doncs, evidentment en un altre àmbit com és la indústria del turisme, la indústria del motoresport o la indústria de l'entreteniment, segur, sens dubte que la plataforma del circuit per nosaltres és un generador d'oportunitats. I quan aquestes oportunitats es porten a terme, evidentment has de buscar les peces, perquè aquella oportunitat esdevingui realitat, allò acaba sent un generador d'economia. I economia vol dir ocupació, vol dir benestar, vol dir riquesa, vol dir moral, no? Com deia el Sergio abans, al final... Molt bé, gràcies. Joan, tu al final també ets un creador de projectes, no? Abans ho comentàvem que... Des d'aquesta visió de dir... Jo faig el que puc. Bueno, però ets un creador de projectes. Déu-n'hi-do, doncs. Ho hem viscut i jo he corregut a molts d'ells. El dia que t'hi posis en totalment sèrio. Des d'aquest punt de vista sí que et voldria fer-te una pregunta a tu, que també li faré el Sergio després, que és com podem saber nosaltres quin potencial esportiu té el medi natural o urbà d'un municipi? No? Bueno, doncs pues, mira, jo crec... A mi m'agrada molt, estic molt interessant des que fa 6 anys vam començar a fer proves que passaven per municipis petits i tal. Em va interessar el món del municipi, a part del de les ciutats grans, no? Perquè tenen una complexitat diferent i tenen també uns avantatges diferents. L'únic que es tenen que identificar les avantatges. És molt important identificar quines són les teves forces, com sempre s'ha dit en qualsevol projecte, no? I al final he tingut l'oportunitat, jo sempre intento parlar molt en exemples reals perquè així ens situa molt bé el tema.
He tingut oportunitat de fer un treball, vam fer un treball a Mallorca amb un tema de les bicis de cicloturismes, i va ser un treball especialment de recerca, per saber com és que s'havia desenvolupat i quin significat tenia dins de l'economia de Mallorca el tema del cicloturisme que tenen, que és moltíssim. O sigui, jo tinc que dir, per exemple, que a Mallorca el turisme sempre ha crescut, més o menys, però el turisme clàssic està més o menys, creix, però s'ha ralentitzat, però l'únic que està creixent tot l'any és el cicloturisme. O sigui, està entrant un flux de gent tot l'any, a l'hivern, a l'estiu, a la primavera, tal, de quantitat de grups que venen de tota Europa especialment a fer cicloturisme a Mallorca, no? Perquè és un lloc privilegiat per temes de climatologia i tal. I, bueno, què ha passat? Les infraestructures s'han començat a adaptar. Les carreteres, el govern s'ha donat compte que té que donar prioritat. Hi ha una connivència d'institucions i d'entitats privades també, i d'empreses privades, que aquesta connivència, aquestes sinergies, s'està aprofitant molt bé. Tu a Mallorca pots veure que les carreteres de segon ordre, per exemple, i de tercer ordre, donen prioritat als ciclistes. Vas per les vies més importants on hi ha argent i està pintat de color vermell. Mires, tenen guies per cicloturistes a tot arreu. Els hotels ja tenen servei de mecànic. Tenen els garatges, que pots deixar la bici al garatge tancada, que no te la poden robar. O sigui, menús per esportistes. O sigui, clar, tot això, al final, tothom que veu que hi ha una possibilitat econòmica, doncs automàticament tot el flux s'alinea. I quan s'alinea i s'alinea bé, doncs té aquest resultat. Anem a França. També vaig estar, per un tema d'ASO, dels organitzadors del Tour, vaig estar als municipis que estan propers al Tourmalet, a la part de baix, per un treball que es va fer i tal, també. I què ha passat? Fa uns anys, amb aquest canvi social que hi ha hagut, doncs, l'economia dels petits pobles d'allà està canviant substancialment. Per què? Perquè els caps de setmana, durant tot l'any, menys quan hi ha neu, evidentment, venen ciclistes de tot arreu d'Europa a fer els últims quilòmetres del Tourmalet. Què necessita aquesta gent? Necessita logística a nivell d'hotels, necessita dinar, menjar, sopar. Necessita un pavelló on es pugui dutxar quan està baixant. I els pavellons esportius que hi ha als pobles de baix, que no són molts, estan amb overbooking. De fet, una bona part de la financiació dels gastos del pavelló els estan recollint en base als cicloturistes que volen anar allà per fer el Tourmalet. O sigui, això és el que hem de fer és avaluar els avantatges que té cada municipi per canalitzar bé aquest flux. Perquè el que no tenen els municipis, i ho sabeu perfectament millor que jo, són recursos per intentar canviar les coses d'una manera, jo diria, grandiloquente, no? O sigui, no existeixen. Aquests recursos tenen que mirar on poden estar i a partir d'aquí intentar-los trobar, no? I que generin. Perfecte, gràcies. I Sergio, ¿cómo podemos saber cuál es el potencial del medio natural de un municipio? Por no repetirme, porque al final yo creo que quizá cuando a nosotros nos toca ir a un municipio, la primera conversación es siempre la misma. La persona que está ahí quiere hacer de todo y de lo que se trata es de intentar centrarle un poco el tiro. O sea, intentar ver un poco las potencialidades que tiene en el entorno, en el caso nuestro en el entorno, y sobre todo también mirar, que a veces lo hace él, pero en el sentido que no lo debe hacer, que es mirar a ver qué tiene el pueblo de al lado, ¿vale? Para no repetirlo. Es que ayer, en la ponencia de ayer, se decía que no hace falta que hagamos todos lo mismo. No es que no haga falta, es que no hay que hacer todo lo mismo, porque al final, si no, es un problema. Y nosotros muchas veces nos ha costado convencer a un alcalde de que porque el pueblo de al lado tenga una vía ferrata cojonuda, con perdón, ¿vale? Es que es porque tiene la pared para hacerla. Y por eso no significa que aquí, sino que vamos a pensar qué puede hacer el otro día la persona que viene de lejos a hacer esa vía ferrata, porque la verdad es que es estupenda y viene de muy lejos porque merece la pena, ¿no? ¿Qué puede hacer al día siguiente? Hay sitios, yo qué sé, por ejemplo, hay uno muy evidente, y es que si habéis estado en Ordesa,
todo el mundo va a Torla y va a hacer la senda más o menos larga del Valle de Ordesa. Pero el vallecito de al lado, que se llama Bujaruelo, que es muy bonito, pero no es Ordesa, tiene una serie de establecimientos que come tranquilamente del plato de la segunda mesa. Y te dicen, ¿sabes qué pasa? Que es que el plato de la segunda mesa también tiene comida. ¿Sabes? Entonces aquí viene la gente de fin de semana y cuando ha ido a Ordesa, dice, ¿yo mañana qué puedo hacer? Y dices, oye, pues vienen a Bujaruelo. Bueno, pues a veces hay que buscar un poco también esa complementariedad, ¿no? No hay tantos anetos, no hay tantos sitios tan especiales donde se va específicamente por eso, y muchas veces intentas convencer a algunos municipios de que hay que buscar un motivo para hacer, en este caso nuestro, que defendemos el turismo deportivo, por llamarlo conjuntamente, para hacer que la gente vaya allí. Dice, dale un motivo, a ver qué perfil tiene el senderista y si lo que tú tienes es senderismo, es un perfil de gente que le gusta hacer deporte y aprender cosas. Pues habrá que interpretarle, llevarle el sendero a este sitio antiguo, a este pozo de nieve que se hacía en su día, vamos a intentar invertir algo en patrimonio y demás. Entonces, ese es un poco la labor. Y otra labor también que es importante, que también hemos dicho siempre, es que cuando el alcalde te dice, es que tengo 20.000 euros, a ver qué es lo que puedo hacer aquí, porque me los quiero gastar en esta infraestructura. Pues hay que intentar también que gástate 15 o gástate 18, pero guarda algo para conseguir promocionarla, ¿vale? No, antes de que existiera el internet, que nosotros hacíamos los senderos y las topoguías que llamábamos, siempre decíamos lo mismo, no, si pintas el sendero y lo limpias y está muy bien, tendrás un sendero fenomenal, pero nadie sabe que está aquí. Si haces una topoguía estupenda y no preparas el camino, la gente vendrá con la topoguía, pero se perderá, ¿vale? Entonces, hay que buscar también un poco el equilibrio entre el qué hago sobre el territorio y cómo lo pongo también en valor. Ara, si us sembla, obrim torn de preguntes. Si no, jo tinc un parell de preguntes més, però si les faig veig que no tindrem el torn de preguntes. Si algú vol fer alguna pregunta, si me les podeu fer arribar. A veure, és sobre municipis petits i la pregunta és vinculada a l'organització de curses. Què es pot fer, bé, què pot oferir les empreses a les empreses i les marques per tal que col·laborin com a patrocinadores? Obtenen retorn? I aquí potser pots contestar tu, Joan. Jo crec que primer de tot s'ha de valorar quin és el retorn que l'empresa pot esperar. Fa molts anys amb el Joan compartíem que el que es veia en aquest marc negre que tenim aquí davant no era el retorn que buscaven les empreses, bàsicament era exposició a la tele. Això, com tots som conscients, que ha quedat fragmentadíssim per totes les plataformes de difusió. Jo sempre faig una cosa, pregunto a la gent quantes hores hem vist la tele aquesta setmana i la resposta sempre és, jo dic, jo no entenc, perquè realment les audiències han caigut d'una manera estrepitosa. Per tant, aquest retorn de les marques comercials ja no el pots buscar. Aquí s'ha d'anar cap a un altre focus, i el focus és el del retorn o associar-te a uns valors d'aquella prova que estàs organitzant, i aquests valors, en la majoria dels casos, són els valors intrínsecs a l'esport, l'esperit de sacrifici, la competició, el treball en equip, etcètera, etcètera, i en entorns més o menys ideals o més o menys bucòlics en funció d'allà on s'organitzi la cursa, o bé el retorn directe al que ve a ser la pròpia organització de la cursa. I aquí jo crec que sempre el primer retorn que té una cursa d'aquest tipus és això, els acompanyants que fan, no? I si van a comprar o van a menjar o van a dormir, doncs aquí una de les oportunitats és quan hi ha una cursa d'aquestes i hi ha un sector que se'n beneficia, demanant a aquest sector que se'n beneficia que acompanyi. I aquí hi ha un model, i és un model que és molt diferent perquè és de diferent volum, que és el cas del circuit. El circuit rep dos tipus de subvencions públiques. Una és per part de la Generalitat, que
que és una part de la taxa turística que es recapta, perquè quan es crea la taxa turística, un dels punts que es diu és servirà per fomentar la pràctica de, per comprar els drets de grans esdeveniments per poder fer competicions al circuit. Per tant, una part de la taxa turística que es recull de tot Catalunya o d'una part de Catalunya, doncs, evidentment, calculat, doncs, va per la subvenció al circuit. I una altra part, i és de molt agrair, de l'Ajuntament de Barcelona, perquè també indirectament rep l'impacte del circuit, i una altra és de la Diputació. I la Diputació, en aquest sentit, podries dir, però la Diputació com a tal tampoc, aviam, no rep un retorn de marca, no rep... Al final el que fa la Diputació és capitalitzar tota aquesta activitat que genera en el món local al voltant del circuit. Al final el circuit és província de Barcelona i la Diputació recull molt aquest retorn. Aleshores, aquest és un patrocini, evidentment, a diferent escala, no? Però és un patrocini en el qual jo crec que quan algú pregunta quina aquella cursa, jo de Sant Feliu de Codines fan una cursa molt senzilla, que és Sant Feliu de Codines, Sant Miquel del Fai i tornar. Són 14 quilòmetres. Al final, el que passa aquells dies, aquell cap de setmana allà, encara que siguin 1.000 participants, els pocs hotels que hi ha a la zona o els restauradors que hi ha allà, jo sempre els dic als organitzadors, escolta, heu de sentar en el regidor de comerç de torn i dir-li, això genera aquests diners. Per tant, algú ha de fer que aquest retorn d'aquest patrocini vagi per poder millorar l'organització d'aquella cursa. I, per tant, que es consolidin el temps i, per tant, doncs, que l'entorn segueixi poguent-se beneficiar d'aquest fet. Per mi el focus és buscar quin és el retorn que busca aquest patrocinador. I volia afegir que teníem que separar dos tipus d'esdeveniment. El que és l'esdeveniment esportiu puro i duro de professionals, és a dir, una prova del Campionat d'Espanya de motocross, una prova de... Això té un cost, i el cost té que vindre o per les entrades que puguis vendre, que no sempre són evidents, o per alguna ajuda que puguis tindre institucional de l'entorn aquell. No? I una altra és valorar que a la prova que estàs fent és una prova popular i que, evidentment, la base fonamental dels ingressos té que vindre a través dels corredors. I tens que avaluar-ho, la capacitat que tens tu per convocar, per saber quines forces tens. Jo crec que es té que separar el tipus d'esdeveniment en aquest sentit, no? Especialment per municipis que no són molt grans. Jo crec que al final també les marques, per almenys l'experiència nostra, jo no sé, no tengo ninguna marca privada que me dé dinero. Lo que me da es sus productos para que el usuario, además de esos productos, los pruebe. O sea, que hay una inversión, como si dijéramos, en producto que realmente, aunque tú lo valores en precio de venta al público, pues no tiene nada que ver con lo que le puede costar a ella. Mientras que sí que yo creo que tienen que ser esas administraciones públicas las que vean un poco la estrategia de ayudar a ciertas pruebas y, sobre todo, intentando decir, yo ordeno un poco también esto, ¿no? Es decir, este boom de las carreras de bici o de montaña y demás. Y dice la Diputación, en este caso, por ejemplo, de Huesca, decir, bueno, yo quiero hacer un poco de un plan, yo quiero ayudar, pero necesito un plan, ¿no? Es decir, que no se me junten todas a la vez, que no coincidan los eventos deportivos similares el mismo fin de semana, uno en Canfranc y otro en Benasque, sino que intento, yo ayudo, pero también pongo un poco de orden. Sí, de hecho, ¿hay alguna otra pregunta? Si no, aprovecho porque había una pregunta que va muy ligada a lo que decías tú, que era que últimamente y cada vez más hay muchísima competencia en eventos, ¿no? Y realmente, prácticamente, bueno, cada semana en Barcelona, por ejemplo, hay 10.000 carreras, en pueblos pequeños incluso hay muchísimas carreras a lo largo del año, sobre todo en el mundo del running, que todos somos conscientes que ha tenido un boom espectacular. Y aquí la pregunta sería, y que si quieres empezar a contestarla tú mismo, es ¿qué diferenciación podría tener, ¿no?, un evento, un pueblo, una región para realmente conseguir atraer, ¿no?, en el futuro esta masa de población hacia su territorio, hacia su evento, comparado con la enorme competencia de eventos que hay, ¿no? Y para que realmente la gente no simplemente vaya por la camiseta que me dan o por lo que sea, sino
que realmente hay un hecho diferencial, ¿no? Y aquí, y junto otra pregunta para que no sea tan difícil, porque antes cuando la hemos comentado, todos me habéis dicho, ostras, qué complicada, ¿no? Pero ya la hemos pensado. Que ya la habéis pensado y si no vais a responder muy bien, ¿no? Pero es, al final hay muchos eventos donde realmente la población del municipio no se involucra en ese evento, ¿no? Y hay muchísimas maneras de involucrarse. O sea, ya no hace falta correr o estar en la organización pura y dura, sino al final la manera más sencilla es salir a animar, ¿no? Y todos somos conscientes cuando uno está practicando un deporte, lo que más te motiva cuando estás practicándolo es que alguien te anime, ¿no? Que esa persona anónima del pueblecito salga, te mire el nombre del dorsal o de donde sea y te diga, venga, Sintu, adelante, ¿no? Y es un momento que te quedas como en estado de shock y dices, mira, voy a correr, ni que sean 2 minutos más para que esa mujer me vea corriendo, ¿no? Y voy a seguir, ¿no? Pues, ¿cómo se puede involucrar también el municipio, ¿no? Sea con habituallamiento, sea animando, sea organizando, sea siendo voluntarios. O sea, preguntar hace a todo el mundo, ¿eh? Porque creo que yo no lo sé. O sea, de la que nosotros organizamos, que es la Gran Trail, la Neto Poset, ahí en el Valle de Benasque, o otras carreras importantes con las que tenemos relación, de Sierra de Guara o de otros sitios, es uno de los problemas. Es decir, que no tanto de que la gente se involucre, porque al final yo creo que la gente del municipio está trabajando o está haciendo algo en la carrera, es decir, seguramente está dando servicio a todos los que han venido de fuera, porque todo el mundo necesita contratar un montón de gente ese fin de semana, pero de 400 voluntarios que nosotros tenemos en la organización, que haya 4 de Benasque o del Valle de Benasque, es que es un 1%. Y al final hay una serie de tareas un poco ingratas para el voluntario de un club de montaña, como es ordenar el tráfico en el municipio, porque todo el mundo se apunta con idea de que lo vayas a poner en un habituallamiento en la montaña, en el refugio o en el collao, y no con un chaleco amarillo y una señal de parar a los coches porque en ese momento pasa un corredor. Entonces, hay algo, es de que hay cosas más de locales que sí que se podrían hacer, y no lo sé, yo... fíjate que el promotor de la carrera no deja de ser la Asociación Turística del Valle de Benasque, o sea que hay veces que cuando hablas con un montañés y tú eres de la tierra plana, pues al final tiene la sensación de que este algo se quiere llevar de aquí, ¿no es? Entonces esa barrera del montañés a veces es difícil, pero cuando estamos hablando de un evento que promueve directamente el valle con gente de allí, pues a veces aún lo entiendes menos, ¿no? Y la propia asociación hace esfuerzos anuales de hacer charlas para que la gente se anime, pone a la venta para colgar en los balcones banderas con el anagrama, camisetas, y cuesta mucho. ¿Cómo hacer que un sitio sea relevante o sea diferente o lo que sea? Pues también es muy difícil. Al final yo creo que habrá muchas carreras o muchas andadas que no pasarán de ser pequeñitas, porque el entorno pues tiene un atractivo más limitado y por lo tanto la gente que va a correr, y habrá carreras que irán a más porque además de ir a correr, encima el entorno, ¿vale? Nos puede pasar a nosotros en el Valle de Benasque, pues el entorno es la leche, ¿vale? Pero una carrera, pues a lo mejor en una sierra de Teruel, pues el entorno no está mal, pero no es la leche. Entonces allí es complicado porque ya no sé cuánto puedes hacer de más para que la gente vaya, por un habituallamiento mejor o peor, a lo mejor hay alguno que se anima, pero no será mejor diferencial. Lo que no pasa nada es por... Es decir, tú puedes tener una carrerita pequeña, te la organizas, es para ti, para tu municipio está muy bien, y no hace falta, no va a haber 20.000 supercarreras porque no tiene sentido tampoco. Nosotros, desde las diferentes organizaciones públicas o entidades públicas de San Sebastián, lo que hacemos... no tanto animar a la gente a que salga, que bueno, es verdad que en ese sentido tenemos suerte porque tenemos una ciudadanía muy participativa, no solamente corren, sino que van a animar de motu propio, sino que también lo que hacemos es intentar que otros sectores intenten animarse, comercio, hostelería, pues hasta hace unos años igual eran pocos los restaurantes que hacían una pasta party para todos los corredores de una carrera, pues intentar al final juntar no solamente turismo, sino fomento, comercio. Al final nosotros somos en los organismos públicos los que tenemos muchas veces los contactos con las asociaciones. A mí me sorprendió cuando nos venía la Beovia, ¿no? La Beovia, la maratón, nos decía, joder, es que
es que los hoteles no me ayudan, me están poniendo la zancadilla. Donosti es muy caro, tenemos competencia con otras carreras, Valencia, Barcelona, bueno, la que sea, y nos decían, joder, y los hoteles no hacen más que ponernos precios caros y tampoco dan un servicio diferenciador, casi era un poco el enemigo, ¿no? Y entonces, al final, lo que hicimos fue sentarnos y hablar, y cada uno expone cuáles son sus problemáticas, dónde necesitan mejoras, y ahí han salido muchas ideas y muchas acciones, y ahora casi todos los, no sé si todos, pero muchos de los hoteles han incorporado, por supuesto, el late check-out, la gente se puede duchar después de las carreras, todos tienen el desayuno madrugador, algunos hoteles que tienen espacio ponen masajistas para los corredores, los comercios también se visten de running durante o dan ofertas para los corredores. Bueno, quiero decir que a veces nuestra labor es más el de apoyo y el de crear sinergias y más allá de apoyo económico que siempre es limitado, ¿no? Y yo creo que ahí, pues bueno, las entidades públicas tenemos mucho que hacer. Sí, Juan, sí? Tu segur que tens que dir, perquè la Marató teniu un exemple... Sí, a veure, jo, Carmen, este trozo en castellano, el problema de los hoteles lo tenemos todos. Cuando nosotros organizamos el Maratón de Barcelona y tenemos el mismo problema. Pero también es verdad que es una oportunidad para la hostelería de rentabilizar. Y, tornant al tema de la pregunta original... a nosaltres ens ha funcionat bé el fet de buscar héroes locals. O sigui, els pobles el que fem és intentar que es vinculin a través d'equips que nosaltres financiem perquè puguin córrer. Perquè ells són el millor promotor dins del seu poble. O sigui, si tens un equip que està corrent, d'un poble de 1.000, 2.000 habitants i tal, ja s'ocupa ell a través de les xarxes socials. Avui en dia l'avantatge que tenim és que nosaltres ens hem donat compte, per exemple, del Titan Desert que fem al Marroc o la Titan Tròpica a Cuba i tal, que ens donem compte que un dels costos més grans que tenim és garantir en el desert o mig de la selva com podem donar una xarxa de cobertura wifi potent perquè 1.000 persones al mateix temps puguin estar connectats a les xarxes enviant la seva informació. Perquè és més potent això, sumant tot això, que els programes de televisió que podem fer durant... I mira que també gastem diners, satèl·lits i tal, però l'audiència és brutal, la que donen, i la credibilitat, perquè ho està explicant el mateix protagonista, que és amic teu, i t'ho està dient, no? Aleshores, jo crec que... Com tot això ha canviat, jo ho explicava abans també bé el Joan, tot això ha canviat molt, el que ens hem de fixar és on està el nucli per la promoció, perquè el municipi pugui saber què és el que està passant de rellevant dins del seu municipi i vincular emocionalment. Aquest és el camí, la vinculació emocional. I per això necessites els héroes locals. Jo, en aquest sentit, i agafant una mica el fil del que diu el Joan, i tornant allà on deia el Sergio abans, hi ha un model que és el del voluntariat dels Jocs Olímpics. I per què va triomfar? Per una cosa que resumeix, un concepte que resumeix tot el que estem dient, que és sentiment de pertinença. O sigui, en aquell moment, allò ens ho vam sentir nostre, sí, sí. Com... Bueno, és que ens en parlen ara del 92 i a mi encara se'm posen els pèls de punta. A petita escala... Quan tu estàs en un poble de 4.000 habitants o de 200 i tu et sents protagonista i sents que allò que estàs parint formes part d'allò mateix, ets tu el causador, el que generes això, o ja vinculat a un esportista local que et fa que el vagis a animar, o bé que doncs, aquell doncs, estic d'acord amb el Sergio, el que deia també és que el muntanyero final allò s'ho veu molt seu i és com molt tancat, però ja acaba obrint i acaba compartint, i aquell que et ve de fora acaba, el que a vegades costa, tengo un poco la experiencia con la Quebrantahuesos i los Edelweiss, no? És una cursa que feia molts anys, que estava sent organitzada per un club, i en el moment en què es professionalitza o l'organització es vol professionalitzar, doncs, hi ha moltes reticències d'aquella gent que durant molts anys ha creat aquell producte i l'ha mimat i l'ha portat amb cotonets com perquè arribi algú de fora i...
però si aconsegueixes doncs, que els protagonistes segueixin sent ells i tu el que els hi facilites són unes eines per tal de que el seu esforç sigui enfocat en allò que saben fer i els altres, els professionals, facin, multipliques exponencialment la projecció d'aquella cursa, en aquest cas la quebrant de huesos. No? Jo crec que és aquí, el resum és sentiment de pertinença. Com ho podem fer? Doncs que se senti la gent involucrada en l'organització d'aquella prova i que un dia et toqui anar a fer de portar el xaleco i allò de parcar cotxes, però clar, que no et toqui tres vegades seguides, perquè al final dius, escolta, jo és pertinença sí, però no amb el cos de la Guàrdia Urbana del poble. Totalment d'acord. Però és que ho fa molt bé. Ha de millorar en una altra part, doncs posem en una altra part que millori. Doncs, si us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Carmen. Gràcies, Joan. Gràcies, Juan. I gràcies, Sergio. I moltes gràcies a la Diputació i en especial a la diputada d'Esports, Maite Fandos, que en un dia tan mogut, diguem, estàs aquí. Per tant, moltes gràcies. Gràcies a tots. Gràcies. Gràcies als convidats, gràcies al Cinto també per moderar aquesta taula rodona. D'aquí uns minuts comença una altra taula rodona, nous reptes esportius de l'administració local. Esperem uns minutets que pugin les persones que estan participant a les altres activitats paral·leles i de seguida donarem començament en aquesta sessió.